Este diumenge s'organitza la Festa de la Clotxa de la Ribera d'Ebre, que cada any acull un poble diferent de la comarca. D'Arbós, el municipi més petit de la Ribera i pertanyent a Tivissa, serà enguany la seu de la Clotxa. 95 persones empadronades i 87 voluntaris. Això és la força, que no hi ha pobles petits, sinó que només és la grandesa de les persones els que fan la categoria d'un poble. La Clotxa és el plat tradicional per excel·lència de la Ribera d'Ebre i un actiu gastronòmic originari dels pagesos. El més original és tornar als orígens, és ara el que s'ha convertit en el plat tradicional d'aquí, de la nostra comarca. Una iniciativa que ha voltat ja, com han dit abans els meus companys de taula, ha voltat ja els 16 pobles d'aquí de la comarca. Sense menys tenir el producte gastronòmic estrella, un altre plat fort de la jornada serà el pregó per videoconferència dels cuiners Roca. Ells, des del dia que vam estar allí, han incorporat al seu menú, als seus snacks, la clotxa de la Ribera d'Ebre. El dia de la festa podreu veure com la fan, podreu veure com l'expliquen. Crec que és bo que els germans Roca parlin de Darmós, parlin de la clotxa i parlin de la Ribera d'Ebre per veu pròpia. Estic segur que us sentireu plens d'orgull quan sentireu les paraules que pronuncien aquesta gent, que no són unes paraules fetes de manera absolutament aleatòria, són unes paraules pensades, pensant en una comarca, pensant en un poble i pensant en una gent. Tampoc faltarà l'acompanyament musical, enguany amb l'actuació de la soprano originària de Darmós, Sara Blanc. Expressament agafarà un bitllet d'avió per venir a cantar al seu poble, a la seva comarca, al seu municipi, a Darmós, el dia de la festa de la Clotxa de la Ribera d'Ebre. Amb la festa comencen les jornades gastronòmiques de la Clotxa fins al 14 d'abril a 12 restaurants de la comarca. A més, la Ribera està en plena floració, un altre atractiu per promocionar el territori i visitar-lo.